Juanet TikToker. Este vídeo va pel meu company, instagramer, youtuber i tiktoker Alcoyanos por el Mundo. I ara vaig a dir-te la de Mesetaris 0, és de la meseta de Madrid, que ahí no tenim ni idea. És de la Mariola 1. Mira quin golet han marcat. Han trobat així el Cerol, així, en el xiringuito Pol Nou de la Vila Joiosa. I anem a fer-se-lo, a la teva salut, Jordi. Ahí està. Li tirem la dosis correcta, cada un li tira la dosis que creu, jo crec que deu de ser un 60-40 més o menys, però bueno, jo crec que aixina, i a mi m'agrada el guallimó, jo sé que a tu t'agrada en Coca-Cola. I ahí fem, mira quina mentireta, la platja de fondo, xiringuito Pol Nou, i bon gol des de la Mariola als mesetaris. Alcoyanos por el Mundo, salut, i sempre ben amunt amb mentireta, tot és més fàcil.